CTV avui a la Torna, que és un local que molts coneixem i en la que passem molt bones estones. Avui ha vingut en Jordi Martí Font des, de, bueno, des del sud septentrional de Catalunya, des del Priorat. Benvingut. Des del Priorat, en aquest cas, sí. Bueno, avui ens presentes un llibre que sembla que no és un, que són diversos, no? És un procés de llibres. Amb aquest títol, Visca la Terra i l'Anarquia, bé, és un, una recopilació de, dels teus escrits periodístics que vas... En tot cas, està clar que no sé per què va fer una vaga general el 3 d'octubre convocada per allò, per un, un sindicat anarquista o dos. Això no tenia cap ni peus, si era un procés independentista, no sé què. Aquesta foto que tenim aquí dalt, bueno, això és el cartell, havia de portar fotos, avui ha dit que m'he deixat les fotos a casa, però és igual. Aquesta foto tenim abans la plaça de la Font de Tarragona, i és una mica de desastre aquesta foto perquè la guapa se la van aquella d'allà. Això és la concentració que es feia el 3 d'octubre al matí. Aquí no hi havia cap, cap mani, d'acord? Els piquets van ben llogats per on fos, i a partir d'una... es va omplir tota la rafla i aleshores la gent va entrar per la plaça de la Font i d'allò. Aquí hi havia una tarima i a la banda aquella d'allà hi havia un munt de banderes roges i negres. I ja ho sé, ara dieu, però per què no les poses? Pues perquè no tinc les fotos, vale? Perquè estava aquí i aleshores... Però qui va parlar aquí va ser el secretari general de la CGT de Tarragona en aquell moment i el discurs que va fer no va parlar d'independència en cap moment. I el públic que hi havia al davant, que evidentment era una massa, vale? Tot el que vulgueu, pues, li va semblar molt bé. Aquí dalt veieu un tall de carretera a l'Aldea, un tall de carretera amb totes les... aquí estan les cales, cares tapades i tot, hi havia unes 300-400 persones, de les 400 persones crec que 200 les coneixia. Vaja, si aneu a qualsevol mobilització, de qualsevol desnonament, aturar un parc eòlic a les Terres de l'Ebre o la plataforma de defensa de l'Ebre, doncs de les 300-200 estaven allà. Estaven tallant l'autopista la, d'allò. O sigui, aquí és el 11 de setembre, abans, a Reus, que evidentment a Reus ja sabeu que hi ha una colla de traïdors i tot això, faig molta conya amb això perquè... No és conya, però jo soc... Ara soc ja només pagant, perquè no vinc a Tarragona, però he sigut durant molts anys membre de la Llibertària a l'Home, i quan hi havia trobades de diversos col·lectius deien, ah, aquests són nacionalistes. I s'enfadaven molt, perquè jo soc independentista, però dintre de la teva llibertat com a no hi ha massa més gent. Però bueno, no sé, jo tampoc no vaig dir amb el món, diguéssim, que tothom fes allò, però és igual. I això d'aquí és una barricada de la CNT d'Olot. Vale? Això no és majoritari, clar que no, però això també hi va ser. Vale? I la llibre intenta explicar això, aquest tros. Per què va passar que es va donar això? Que no acabo d'entendre com la CGT va convocar aquella vaga, si se suposa que era una revolta burgesa. I com es va entendre de la CGT estatal que aquí la CGT donés suport a aquesta moguda de patxendes, no? I l'altra pregunta és per què en el sindicat llibertari no s'entén la postura de defensa de la pròpia identitat com a nació o unitat, i en canvi, de batruc, la CGT és supernacionalista espanyola. No? I, la CGT però... és un... Jo no he parlat de nom de la CGT. La CGT és un arco sindical. Ja, no, jo parlo perquè els conec, perquè sí. Jo també comparteixo estades amb gent de la CGT i en general, són com molt antibanderes, però al final sempre acaben traient una bandera per perfecte. No acabo d'entendre això, per què la CGT convoca aquella vaga? El manifest surt d'aquí és molt explicatiu. Davant de la repressió que vindrà, pues se convoca una vaga general contra la repressió. Però ha inclòs el text aquí, perquè crec que és interessant llegir-ho. La CGT té aprovades, surt del segon volum, el que hi ha aquí, té aprovades moltes resolucions, no, moltes no, dues resolucions de dos congressos sobre autodeterminació, bueno, tot això. Són bastant sorprenents llegir-les ara, perquè jo sé que molta gent que està a la CGT s'ho llegeix això avui, que estan aprovades i no estan derogades, i fotria el camp corrents. També és veritat que això molt poca gent ho coneix,
tot i que està publicat, es pot llegir aquí, d'acord? Defensa el dret de l'autodeterminació de les nacions i també, sobretot, de Catalunya, perquè és l'espai on hi ha, etc. Hi ha moltes més coses. Per què convoca? Convoca una vaga bàsicament antirepressiva. Ara, amb molta conya, i per això dic que el text és molt divertit de llegir. Per què diu, per exemple? Diu, veient l'ocupació per part de molta part de la Guàrdia Civil, la Policia Nacional que hi haurà a Catalunya, serà completament insegur anar a treballar aquests dies. Per tant, convoquem una vaga, hi ha molts motius, però un motiu és aquest, perquè diu que serà molt insegur amb tants militars pel carrer anar a treballar. Perquè no pots convocar una vaga política, has de donar... Bé, està clar, no, i per la seva reforma laboral i tot això, però el punt antirepressiu és el punt que porta a la gent que estava al d'allò a tirar-ho endavant. Però és interessant veure-ho això, perquè és un punt antirepressiu 10 dies abans de l'1 d'octubre. I ja ho sé que hi ha hagut molts casos d'allò, però bueno, 10 dies abans de l'1 d'octubre, el debat que va haver a Tarragona, que és aquell que conec, perquè va ser un debat en plan de... No passa res! No passa res, bueno, sí que va passar, no? Però era bàsicament això. En canvi, l'SP va decidir això, i jo penso que va estar molt bé com decidís. També m'agradaria saber per què la CNT va convocar. Perquè la CNT també va convocar. I també hi ha un manifest de convocatòria. La CNT de Catalunya, i tu surt aquí el text també, se va disculpar. És interessant el text també, perquè és un text que es diu... Bueno, ara no sé si el trobaré, ja dic que avui no... Bueno, és un text que està en castellà i que la CNT de Catalunya va enviar a l'estatal, a la República, que estava penjat a la pàgina web, igual que la resta, on s'explica doncs, que s'hi participa a la part antirepressiva, però no a la part de l'autodeterminació, que és un tema que s'hauria de debatre més avant i que... Cadascú faci el que vulgui, però sí que es defensarà el fet que es puguin obrir els col·legis, etcètera, etcètera, d'acord? Però és que em sembla, a mi a vegades sembla com si estigués demanant perdó. Però és molt interessant el text, perquè, bueno, perquè mostra això, això que estàs dient tu, que això també es dona. Igualment, us recomano que llegiu un text molt curiós, que és la declaració d'apoyo a les mobilitzacions del poble català, que signa diversos grups anarquistes de l'anarquisme social, la Federació Anarquista Uruguaia, la Correcció Socialista Libertària Suïssa, Libertat d'Acció de Suïssa, la Coordinadora Anarquista Brasilera... Aquests, és molt curiós, com que estan lluny, aquests defensen la dreta de determinació i l'aplicació de la independència si surt al d'allò. Deixi de clar. I aquests no són independentistes. No. Però bueno, ells van treure aquest comunicat, que van treure uns dies després del 3 d'octubre, i el vaig treure aquí perquè crec que era interessant. De fet, el text acaba dient: por la determinación de los pueblos, por la constitución del poder popular, procesarem la libertad, arriba los que dutxen. Bueno, és curiós. Jo crec que, bueno, vivim en un país, a mi m'agrada molt, perquè és tan caòtic que cadascú va a la seva i al final surten coses. I això ho trobo genial, perquè ara imagina que la CGT decidís, venga, som autodeterministes, anem a fer no sé què, vale, pues molt bé, i què? Però aquí, no, pues si fa això, no sé, la CGT de Tarragona, per exemple, va haver una part que estava completament en contra, però va participar. Perquè, bueno, jo no sé què vol fer aquí, però a Tarragona, per exemple, al col·legi, a l'institut, perdó, que hi ha a la plaça Imperial Tàrraco, va haver les hòsties com d'aquí allà. I, doncs, va, la gent se va revoltar, i a Sant Pere i Sant Pau també, i aleshores la gent va participar com una forma d'autodefensa. És una forma també d'allò, de ser-hi, i crec que és interessant d'allò. Molta de la gent que va participar és una independentista a nivell d'aproximació. De fet, aquells que van obrir el col·legi, específicament van votar que no va preferir-ho, però la cosa també està superbé. Però bé, això es va donar també, no? I jo sempre insisteixo en això, és a dir, crec que això s'ha de... Si has dit el llibre i l'hagi compartit amb això en paper, és perquè dubi, i perquè, bueno, doncs que això va passar també. Encara que no va ser majoritari, ni tan sols majoritari segurament dintre, segurament no, segur del tot, dintre del moviment llibertari, doncs va passar. I com que va passar, jo crec que s'ha d'explicar, perquè si no, no cal que esperem 150 anys que algun altre sonat faci un altre llibre negre dient que mira quin test que he trobat, que algú des d'un pensament llibertari va dir no sé què al 2017. No. Perquè el 2017, doncs mira, aquí tot no hi és, perquè conforme vas buscant, vas trobant més.
Fins que això és així de clar, perquè no para, ara, com que faig aquests llibres, ens acabareix un comunicat que va treure, que sé, el Ateneu Llibertari de Reus, que jo no havia inclòs aquí, i em va sorprendre molt el que estaven dient al seu comunicat. O un altre grup, hi ha mil coses i gent que van opinar i que, bueno, que a vegades això es queda com a congelat, però a vegades queda endavant. Per què les tindreu a fer? Pues, pel que jo entenc, amb tots els papers que hi ha aquí i amb tota la gent que ha parlat, per la part antirepressiva, bàsicament. Ara, una antirepressiva que 10 dies abans hi havia que havia repressió, la qual cosa hi havia gent que deia que no passaria, però bueno. Per exemple, que apareix molt al llibre, perquè en Bart va treure un munt de textos. I
Gamat, els textos d'en Bat apareixen aquí perquè hi ha un text del 9 de novembre, un altre text del 9 d'octubre, igual que apareix el grup de recerca per l'autonomia, que és aquest grup petitó de gent que permanentment van traient la Laia Vidal, per exemple, que és, és de les persones que, bueno, aquí parlem més del que diu, perquè és una persona que és, pot ser inclosa al llibre negre que surt i pot participar en mobilitzacions independentistes i alhora apareix dintre del recull aquell, jo no sé qui el va coordinar, però on apareix el Manel Aïsa, sabeu, hi ha un altre recull aquests que ha dit no ha de ser un estado a nadie, punyalada contra el nacionalisme, i un tercer que no recordo el nom, i amb aquest tercer la Laia Vidal publica un text, que és un text espectacular, a mi m'agrada molt. És un text, diguéssim, molt, molt obert, que planteja, o sigui, uns debats que no es donen dintre de l'àmbit llibertari i que ella demana que es doni, no per arribar a una conclusió única, però perquè hi hagi debat, perquè ella explica que cada cop que planteja això, doncs, la és callada. Perdona, jo és que no conec tota aquesta gent que estàs dient, jo no les desconec, no? Però a mi el que m'agradaria entendre és que davant d'una proposta d'autodeterminació, què és el que no veuen bé? Perquè si... no sé si m'explico. És a dir, quina proposta tenen? És a dir, si jo com a persona, com a col·lectiu, com a poble, demano l'autodeterminació, poble lliure, què és el que veuen malament? Home, jo no crec que he parlat nom de ningú, però... Bueno, no, no, ho dic perquè de, tu estàs en el... El concepte, bueno, el concepte de nació governamental, per exemple, és un concepte que l'anarquisme ha atacat moltíssim i que l'ha atacat molt d'allò, amb molt d'argumentari i, a més, d'una forma, diguéssim, històricament molt conseqüent. I a vegades no tan conseqüent, perquè, clar, hi ha àmbits d'aquests en què la cosa, diguéssim, comença a trontollar, no? Perquè si anem amb allò que he explicat abans de la zona juvenal, doncs la cosa seria diferent. Doncs el concepte de nació mateix és un concepte contradictori, que pot ser debatut i que no tothom veu de la mateixa manera. I aquest és un concepte bàsic per entendre qui té la sobirania a cada moment. I si l'objectiu d'aquesta sobirania és construir un estat en forma de república o en forma de monarquia, però un estat al cap i a la fi. Això també és un dels punts centrals, diguéssim, perquè una part important del moviment llibertari, evidentment, no veu això així. Bueno, si això és un camí que s'ha de fer i on arribarem ja, no? Depèn de les coses que tinguin. Si hi ha més gent d'esquerres, doncs es crearà algo d'esquerres. Però d'entrada no deixar fer aquest camí perquè ja determina que allò serà un estat... Burgès. No sé. Jo penso que és una mica utòpic, és un concepte d'estat, però... Vull dir que l'entrada és com molt alliçonador, no? No ho podeu fer perquè acabareu malament. Bueno, és que el que tenim ara no és gaire millor. No sé, almenys ho intentem. No? Fem camí, a veure... Jo que crec, és que quan jo que he dit, el que he dit, ai, perdó. Jo que crec que en altres èpoques el pensament llibertari ha fet molta reflexió i ha fet moltes propostes sobre com estructurar una administració, diguem-ne, no? En aquests moments no hi ha aquest treball, penso. Llavors és potser el que... Bueno, hi ha més una crítica al fet de construir un altre estat o un estat català i, pel contrari, no hi ha una reflexió i unes propostes de com articular una organització, una administració d'un territori a partir d'uns altres criteris que no fossin els que emanen d'una estructura d'estat. Jo crec que això és el que potser fa més dificultós, no? Perquè hi ha més dificultós, que crea aquesta paradoxa o aquesta... No? Hi ha una crítica molt dura, doncs això, a l'estat. A l'estat tingui una expressió espanyolista o una expressió catalanista. Bueno, jo crec que ara hauria estat interessant això, no? Potser desenvolupar aquest altre, o sigui, una reflexió amb alternatives de com articular una altra cosa, no? Potser per això hi ha alguns sectors del món llibertari que
busquen això en experiències externes, no? En el cas dels clubs del programa, o coses d'aquestes, no? Bueno, s'intenta, o sigui, hi ha aquest esforç, però no, o sigui, es projecta fora, o es busca un model, o els zapatistes, no? Per exemple, també. I en canvi, cap a dins, és més difícil o, no sé, hi ha una paràlisi o, no sé, o no som capaços de pensar-ho. Jo crec que és això. Jo crec que també hi ha una força gent que se sent espanyola, realment. El que passa és que no ho volen reconèixer perquè el nacionalisme espanyol no està reconegut, però al final tinc converses amb gent anarquista propera que al final te n'adones que te fan parlar que si tu tens un sentiment i que ell té un altre sentiment. I llavors, si no reconeixes que jo tinc un sentiment i que tu també en tens un altre, és molt difícil, llavors estàs més per un sabatisme o per un confederalisme democràtic, però com atreure't el pes d'aquest estat que tenim? O sigui, no vols un estat nou, però el pes aquest que tenim és molt presó. Aquí ja, no ho sé, és la meva experiència personal. O sigui, és veritat que, permet el text perquè això no ho he comentat abans, aquí per exemple parlo de textos que penso que són teòrics, són importants de llegir per veure, perquè sí que hi ha hagut una proposta des d'un pensament, diguéssim, espanyol vol dir de marc espanyol, perquè també un dia o altre algú ha de fer la història del pensament d'Ibèria, perquè hi ha coses d'Ibèria que estan molt bé, a banda del tema de la companyia i tal, però quan el Sergio Lorenzo, per exemple, situa la seu de la Internacional a Portugal, quan creen aquell grup primer que serà el que crearà el que serà la FRE d'Espanya, de l'AIT, crea un grup a Portugal i diu que hi ha el concepte d'Ibèria i ja tira endavant amb uns estudiants francesos i italians. I no és cap conya, això. Jo crec que s'ha d'explicar una mica d'això, perquè és més complex, perquè evidentment hi ha hagut una construcció, no sé, Vidal Miró, per exemple, escriu als 20, me sembla que és un text que diu Catalunya, els treballadores, però no de les nacionalitats, la solució federal, que fa una proposta molt clara, que és un federalisme, o sigui, estricte, construït a partir d'un pensament per tal de solucionar aquest debat que evidentment que hi és, o després o Ramon Liarte, amb aquest Acción de Federación de Autonomías Ibéricas, que és un pensament també llibertari, que agafa aquí l'àmbit ibèric, però o Gómez Casas, que fa aquest text de la CNT del federalisme dels pobles d'Espanya. Aquests textos existien. Avui no hi ha cap text que parli d'això, des de l'àmbit llibertari. Jo no el conec. No el conec. I bueno, és una mica m'interessa expressament, perquè penso que és una de les mancances més terribles que té el pensament llibertari a nivell espanyol i de la resta, diguéssim, d'espais que hi ha dintre de l'estat espanyol. Perquè està molt clar que sí que, en canvi, al 70 va haver una construcció, i avui continua a haver, d'un àmbit llibertari català, de països catalans o de Catalunya, això existeix, encara que sigui petit. Ho va fer Icària, ho va fer la FAC, ho ha fet altra gent després, però en canvi, des de l'altre àmbit, no hi ha aquesta proposta. Només hi ha una proposta, diguéssim, d'atac, i al final de l'atac se diu, hi ha la solució federal, però aquesta solució federal s'ha de treballar. Però això és el que diu Otaigo aquí, crec que és interessant perquè ho diu algú, diguéssim que no sóc jo, perquè si no sembla que t'estiguin escoltant tot el que dic jo, però és veritat, és a dir, no existeix això. I ell diu que això és una mancança molt greu, perquè està clar que demà l'Estat no desapareixerà. Si l'Estat existeix, ha d'haver una proposta d'organització de l'Estat que no sigui estrictament la unitària o d'autonomies que ara tenim. A nivell d'Estat, jo, l'Estat espanyol, no m'interessa fer res l'estructura que és allò, com a estructura, és a dir, no sé, hi ha molts llocs del món que no tinguin per què, que no tinguin, són més propers, per exemple, doncs que d'algunes parts de l'Estat. I per ser proper o no proper, no crec que s'hagi d'estructurar una estructura, diguéssim, de poder, que és el que acaba sent un Estat. Ara bé, el que està clar és que, si n'hi ha cap proposta, l'única proposta que hi ha és l'Estat unitari amb autonomies. I punt final. I clar, i això és molt terrible, penso jo. Penso que
una de les feines importants que l'anarquisme a l'estat espanyol té, si vol continuar en aquest àmbit, és d'allò, i esperem una proposta que sigui, no sé, lògica. I hi ha molts precedents anteriors dintre del mateix àmbit que serien interessants, de tots aquests que he dit, i moltíssims altres. Però a dia d'avui això no es dona. Clar, no sé. Sí, d'entrada, quan parlem de moviment anarquista, de moviment llibertari, estem fent una expressió molt pretensiosa. Moviment llibertari, moviment anarquista, n'hi havia als anys 30, n'hi havia fins als anys 50, i després va haver-hi una revifalla als anys 70. Després el que hi ha hagut són diferents seccions i gent que es diu llibertari o es diu anarquista i fa coses. I aquestes coses són a vegades molt difícils d'entendre, i a vegades, ostres, dius, ostres, que bé, no? Llavors, doncs, clar, no pot haver una posició en un moviment que no existeix com a tal. En canvi, existeix el referent. I aquest referent és important per construir. I aquest referent es fonamenta, clar, no es fonamenta amb el concepte de nació, perquè des de l'anarquisme, nació és sinònim d'estat. O sigui, de fet, és l'estat que genera la nació per governar-la. O és la búsqueda una classe hegemònica que intenta construir la nació per després fer-se l'estat, no? Llavors, des de l'anarquisme, i suposo que és el mateix problema de tots els moviments anticapitalistes i els moviments antagonistes, com transformem aquesta societat? O sigui, l'anarquisme no té receptes, és cert, però és que qui la tenen? Els maoistes? Els troscos? Vull dir que no hi ha alternativa en aquest moment des de ningú lloc. Sí que l'anarquisme planteja una alternativa que parteix de lo petit, parteix del barri, parteix de la comunitat, parteix de la secció sindical, de la federació local, en aquest cas, i en el cas dels sindicats, diguéssim. I des d'aquí s'estructura i es vertebra formes de resistència i de vertebració de l'antagonisme per defensar allò que és públic, per defensar els espais i per generar una cosa que es diu poble o moviment antagonista que es vertebri. Aquesta versió, alguns anarquistes que no hem estat d'acord amb el procés, com és el meu cas, el que li hem posat l'èmfasi és que no ha de passar per les identitats, perquè les identitats són múltiples. I si la basem en les identitats, estem abocats a fracassar. Llavors, des de la catalanitat, jo sí que ho penso, que des de la catalanitat, crec que hi ha que teixir alternatives des dels barris, des dels centres de treball, i anar a buscar estructures federals cap amunt. Aquest és el camí. Llavors, a partir d'aquí, quan tinguis alguna cosa cap aquí, em parlaràs de nacions, de països catalans, de la Mediterrània, per exemple, a mi m'agradaria molt parlar de l'àmbit mediterrani, o de l'Europa, o del que sigui, però primer estructurem aquest moviment antagonista on podem confluir gent de maneres d'identitats molt diferents. I les anem... I a més no cal que tots anem junts a lo mateix, però generem aquest caleidoscopi que pugui plantar cara al poder. Aquest jo crec que seria la perspectiva. Ara, els anarquistes, parlaves de les decisions de les CNTs. Mira, als anys 90 la CNT de Catalunya es divideix per la següent raó. Hi ha un sector que és la CNT, els feistes, que són minoria dins de la CNT. Llavors, clar, diuen, ostres, és que les minories estem aquí pisoteades. Com tenim el dret de les minories, vamos a acabar con la dictadura de la majoria. Convoquen un ple on convoquen només els sindicats minoritaris i expulsen a la majoria. Aquesta és la decisió del 96 de la CNT. I l'argumenten en funció de que, clar, la minoria no pot estar pisoteada. Llavors expulsen els altres, que són els de CNT Joaquín Costa, que deixen de ser AIT. Però quan els altres tornen a deixar de ser AIT, la secció oficial, els de Joaquín Costa tornen a ser AIT i passen de ser traïdors a ser revolucionaris. O sigui, llavors, amb això, què vas a debatre sobre coses serioses? M'entens? Jo conec companys que estiguen anarquistes i que diuen que ser anarquista és anar sense mascareta i desobedecer a l'Estado. Dic, home, el que fas és contagiar. És contagiar el company que tinguis al costat si tens el virus. Vull dir que ho dic com a anarquista, amb un sentiment molt dur, de vergonya a vegades, però pensant que encara des de l'anarquisme hi ha moltes coses que es poden aportar cap a una transformació social. Sobretot si es fa d'una manera oberta, antidogmàtica i fent xarxes. Fent xarxes que ajuntin a gent amb sensibilitats diferents. I l'anarquisme pot aportar molt en aquest aspecte. Ho dic per salvar
a l'anarquisme d'altres coses que són esperpèntiques i que han passat. Anarquistes, per, o sigui, quan la scissió del 79, un guàrdia urbana a Mataró cada cop i volta es troba amb uns que estan reunits i uns altres que apareixen amb pistoles i el guàrdia urbana dirigint el trànsit i tirant-se tirets entremig els anarquistes pel carrer. Amb això faran una revolució. Siguin independentistes o siguin espanyolistes, ni uns ni altres. Perquè el que necessiten pot ser un terapeuta. Clar, ho dic com a anarquista. Ho dic que no sé si... O sigui, la crítica que fem a l'anarquisme no serà si són prou nacionalistes o no. O sigui, si realment hi ha prou seny o no per tirar endavant propostes de transformació. Bé, no sé. No, jo només voldria fer una reflexió en quant a la defensa de l'anarquisme. Vull dir, que sembla com si els anarquistes siguin els una part dels anarquistes siguin els dolents de la pel·lícula. Però vull dir, però part de l'esquerra, podríem dir, independentista, també és molt estalinista. Vull dir, és a dir, que si uns no... Si uns, una part de l'anarquisme no entén el tema nacional o d'independència, etc, etc, una part també de l'esquerra independentista històricament ha estat molt antiestalinista i que si, i que el 37 pues, estarien al costat del PSUC per enfonsar a la FNTFAI. Vull dir que si un sector potser no té les solucions, el sector més estalinista tampoc té les solucions. No, vull, només vull per equilibrar una mica la cosa, no? I amb la reconstrucció de la història recent, per exemple, el 84, ha sortit un llibre que és, jo que l'he llegit, que es diu Història de l'esquerra independentista. L'ha escrit gent que són historiadors i jo espero que, diguéssim, certifiquin algunes coses de la història de l'esquerra independentista fins ara. Les memòries del Carles Castellanos, publicades fa poquet, com a continuació de les anteriors memòries, que són interessantíssimes perquè sigui molt, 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 molt bé, Valtros, per exemple, torneu a no aparèixer. Ells, bueno, ells i altra gent, eren alguns dels que estaven a la FAC, a la Federació Anarquista Comunista Catalana, que va participar a la creació de l'MDT, fins a l'Assemblea de Reus, on van ser autoexpulsats després de que un membre de Terra Lliure participés a l'assemblea i digués que gràcies per crear un moviment polític de la nostra organització armada i altres coses d'aquest tipus. La història oficial de l'esquerra independentista fins ara explica que PSAN i PC se van ajuntar, van confluir a Reus i van crear l'MDT, del qual jo vaig ser membre. Per cert, un moviment independentista que a la seva declaració de principis no inclou ni la paraula república ni la paraula estat. És molt fort, perquè l'IPC i PSAN a cada temps que feien hi fotien 20 vegades les dues paraules. Però quan s'ajunten, en canvi no apareix. Jo crec que la conseqüència de que no aparegui és que ells van estar durant 2 anys dintre del procés de creació i això no existia, ni l'estat ni allò. Se parla d'una societat socialista i l'estat ni la república no apareix enlloc. Després la MDT va convertir en un partit, que és una altra història. Però el moment que és un moviment anticapitalista, que agrupava també gent llibertària al llarg del territori, aquí no ho sé, però al llarg del territori sí, a Reus i Tarragona com a mínim sí, i mentre era això, ells venien d'un naixement que va excloure una part dels que van acabar creant-ho, i a la historieta que fan d'això, Castellanos, per exemple, que és una veu evidentment oficial del tema, ni en parla. Jo espero que ara, quan surti la història aquesta, se'n parli. Perquè si no, tornem a estar amb el mateix. L'esquerra independentista fa la seva història i exclou a qualsevol que no hagi sigut socialista, beneït per les diverses internacionals que hi hagi hagut, i l'anarquisme fa la seva historieta explicada d'una altra manera. Perquè són historietes. Perquè, clar, han acabat bona part dels que surten aquí al mig, com que es queden al mig barrejats i ningú sap on estan, no sortir ni a un costat ni a l'altre. I és curiós això, però ni a un costat ni a l'altre ningú es fa càrrec de que aparegués una gent que publiqués l'Avenir, per exemple. Que era una publicació modernista, anarquista i catalanista. Això era una cosa que passava al 1905 i
clar, com que l'esquerra regiment artista no us inclou perquè eren anarquistes, i els anarquistes, com que eren catalanistes, tampoc. Però, bueno, tot igual, no? A veure, penso que és important que hi hagi unes visions sobre això del passat que siguin una mica més globals i que contribueixin precisament a explicar les coses. El que estava dient el Xavi a partir, diguéssim, d'aquesta construcció d'aquest contrapoder, per dir-ho de qualsevol manera, l'explicació teva, si l'agafessis i la situessis dintre, bueno, això és un canal independentista, no? Dintre un canal independentista sense anarquistes, pràcticament jo crec que un 90% de la gent que hi hauria no la compraria perquè no es paga, però hi coincidiria plenament. Hi ha processos que són així i estan dintre l'esquerra independentista i també evidentment estalinistes. Hi ha processos que no són així i estan dintre de l'àmbit, diguéssim, llibertari. No, bueno, a mi m'interessa molt la història del pensament i de la cultura, perquè sóc un poble, i jo crec que moltes vegades no ens adonem de la... O sigui, tota aquesta història acumulada de moviments llibertaris i idees llibertaris impregna molt la cultura dels moviments socials i contestataris. Hi ha una famosa entrevista amb la Federica Montseny, que ja és gran, no? I ella diu, no, però si tot el que nosaltres buscàvem ja està, o sigui, ja està aquí, hi ha el moviment feminista, hi ha l'alliberament de les dones, hi ha el moviment ecologista, que és el que es reclamàvem amb el naturisme. O sigui, ella cita, és una entrevista molt xula, no sé si la recordeu, sí. És molt maca perquè ella, bueno, està, no sé quins anys són, no? Els anys... Deu ser els anys 90, com a molt, perquè la Federica encara està... O al final dels anys 80, devia ser. I és molt marc la entrevista en aquest sentit, no? Com el mateix Lluís Maria Xirinacs, no? Que, o sigui, fa una síntesi molt curiosa. Ell diu que nació és el lloc on es neix. O sigui, que la nació ve d'aquí, el lloc on es neix intenta conciliar el que seria el nacionalisme... català, sí, i una fórmula que busca que és, no sé com dir-li, jo li diria llibertari. Bueno, és curiós. Ara, bueno, en fi, no vull posar un exemple que tinc al mente perquè és molt polèmic, però jo crec que la cultura popular llibertària impregna molt aquest país al moment dels moments socials. I el moviment llibertari ha creat mites molt potents. Molt poders que fins i tot, bueno, ara són reivindicats per certes organitzacions que no són ni d'esquerres. Puigcentí, per exemple. Que aquesta és una polèmica que no vull entrar. Però que és molt curiós perquè el mite, o sigui, creat el mite, que és un mite brutal, no? Com el Che Guevara. Che Guevara no és el Che Guevara és un personatge que surt als pòsters, fumant puros i tal, però a part hi ha altres coses que podem estar d'acord, però és el gran mite d'un sector de l'esquerra, i sobretot de l'anomenada esquerra latinoamericana. Hòstia, nosaltres hem sigut capaços de crear mites molt potents. Un d'ells, molt bonic, el de Puigcentí. Oh? El Puigcentí. Jo ho miro no com a ideologia, sinó com a fenomen antropològic. És a dir, la capacitat de crear mites i la capacitat de generar cultura popular antihegemònica, que és el que deia el Xavi. Escolta, i per què no ho sols un gran llibre? No ho sé, no ho sé. No ho dic perquè... No ho sé. No, em sembla molt bé, però vull dir... És una bona pregunta. Home, és una bona pregunta. És una bona pregunta. Perquè no... T'has de mitificar. Però és així, o sigui, el Puig Antic, o sigui, el Soler Sugranyes no el reivindicàvem mai, per el que sigui, però nosaltres, des que érem joves, el 2 o el 3 de març fèiem una commemoració del Puigcentí. Perquè el Puigcentí el van derrotar i l'Oriol el van matar de Pamplona, la Guàrdia Civil, però clar... Però l'Oriol és el que va muntar el dia, és el Puigcentí. D'acord, exacte, és això, és a dir, no, però la capacitat, no, l'interessant no és que sí, sinó
és la capacitat de generar un mite, de que aquest mite sí, sí, molt popular. I ha estat el Puig Antic. Bueno, però també cal que el mite té que ser reactiu per la societat de la cabra, sí. I destacar que una persona jove al Garrot és molt més atractiu per ser agafat com a icona que una persona molt més gran i volat a la muntanya. No? És evident que... Sí, sí. Però jo ho dic en tant que antropòleg, eh? No estic parlant des del punt de vista ideològic. No sé si és... I és curiós com la força que té això, perquè clar, l'Assemblea de Catalunya vota no mobilitzar-se quan l'assassinat de Puig Antic, no? Però... O sigui, que totes les forces aquelles, que són les hegemòniques a la Catalunya de la Transició, diuen no, no ens mobilitzem, no? Controla el PSUC. I després, quan es torna a convertir en una altra mita, és quan el dels juglars... i la torna, i tot allò de la llibertat d'expressió, i tot aquell altre moviment on la Generalitat nova, fins i tot censuren el documental que es fa per cines, és censurat per la Generalitat, sí, sí, perquè no es pot criticar els militars i tal. O sigui, i és des de baix que tot, surt tot això, no? Sí, sí. I aquest és on hem d'anar a buscar, i si els anarquistes tenim alguna cosa a fer en aquest món, com a moviment social, és el d'estar des de baix, generant organitzacions àmplies, amb el tarannà, doncs el que podem tindre, ara faig propaganda, agita't, no? Que som 10 persones diferents, cada una amb una manera de pensar diferent, i estem treballant junts i ens ho passem pipa. I si ens poséssim per dogmes, acabaríem a bufetades. Vull dir que, perquè són maneres de pensar molt diferents. Però és que l'única esquerra possible cap al futur és aquesta, perquè les identitats són molt variades. O sigui, precisament aquest món es fonamenta amb això, amb gent que ve de rellos molt diferents i que fer-los confluir costa. I crear aquesta confluència és el principal valor de l'esquerra, de l'esquerra a partir d'alguna manera. I aquest jo penso que és el treball fonamental. Que tu li vulguis dir nació, digue-li com vulguis. Però llavors demanem a la plaça junts, jo diré que estic en contra de la nació.